Vivim en una societat que s'ha tornat indiferent davant els drames humanitaris. Tava perquè ens veiem cada dia, perquè ens hem acostumat, perquè vivim a cop de clic, però són reals, tenen noms, tenen llinatges, tenen històries, tenen famílies, perquè no són capaços de veure el que ens rodeja més enllà del nostre voltant. Però la pròpia història ens mostra que moltes vegades ens hem equivocat. Ara ens escandalitzem dels camps de concentració o de l'esclavitud de fa 100 o 200 anys. I arribarà un dia en què la història també ens passarà factura de del que estem fent ara amb les persones migrants i refugiades. Aquest acte vol ser un crit de denúncia i de protesta per aquest drama que ja fa molts anys que dura en milers i milers de víctimes i una exigència en els estats de la Unió Europea perquè canviïn les seues polítiques d'immigració. També és una flama d'esperança de germanor entre tots els pobles de la Mediterrània. No es fa només a Balears, es fa també a Catalunya, al País Valencià, a Múrcia, a Andalusia, també al sud de França, a qualque punt d'Itàlia i també del nord d'Àfrica. Necessitant llum i necessitant horitzons i talaies, necessitant que se'ns marqui un rumb. Durant 2021, 4.404 persones han mort a la frontera occidental euroafricana, el que representa tota la població de Ferreries. La mar Mediterrània tindria que ser un pont, ens tindria que unir, no ens tindria que separar. I trobant que tothom ha de tenir dret a un lloc digne on viure, i més avui en dia, on que per causa de violència o per canvi climàtic, la gent ha de cercar un nou lloc on estendre les seves arrels i poder viure dignament.